Ai, hola ratolí, què hi fas aquí? Hola, vinc que m'ensenyis un plat i un postre. Ah, doncs vinga, som-hi! L'altre dia em va aparèixer un ratolí, però no és un ratolí qualsevol, és el meu minichef. I és que a totes les cases hi ha xefs i minichefs, i sense aquests minichefs no existeix el llegat de la nostra cultura culinària. Com a ingredients necessitem 250 grams de nata de muntar i el cul de la crema d'avellana, en principi un parell de cullerades ben plenes. Com a extras ens faran falta unes varetes de muntar elèctriques. I si us veieu amb cor de feu a mà, necessitareu un bon braç. Primer ho barrejarem una miqueta a mà, però després hi agafarem la màquina. No s'ha de muntar del tot, s'ha de semi-muntar, tal i com es veu a la imatge. El ratolí ja està fent de les seves. És un llepolies, però bé, cosa que s'elabora, cosa que s'ha de provar. Jo tinc una màquina de fer gelats, però com sé que tothom no en té a casa, el que farem serà posar-ho en una carmanyola i al congelador. Mentre esperem, aprofitarem a ratllar el xocolate. A mi m'agrada molt més fer-ho amb el gabinet, queden més grossos els trossos. Un cop lo treguem del congelador, hem de tenir en compte una cosa. Està congelat del tot o només semicongelat? Si el tenim congelat del tot, l'haurem de desfer una miqueta, perquè si no les varetes es podrien trencar. Si està semicongelat, simplement ho muntem i ho mengem. I els trossets de xocolata? Els trossets de xocolata els hem de ficar poquet a poquet manualment. De fet, és el que mola més del gelat, los trossets.